exigir-vos fer efectiva la proclamació de la República Catalana amb tots els seus efectes, començant per la immediata aplicació de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. Us recordem que venim de ser el Comitè de Defensa del Referèndum que vau convocar el 4 d'octubre, que ens vau garantir que era el referèndum per decidir definitivament si volíem ser un estat independent en forma de república i, per aquesta raó, totes i tots vam protegir els col·legis electorals i vam defensar-los perquè tothom pogués votar i vosaltres poguéssiu comptabilitzar els nostres vots. Per aquest motiu vam ser humiliats, amenaçats, intimidats, insultats, vexats i fins i tot apallissats. Com a conseqüència de tot això, vàreu poder declarar definitivament la República Catalana el passat 27 d'octubre del 2019, prèvia votació referendatària als membres del Parlament de Catalunya. Malgrat aquesta declaració institucional, no es va fer efectiva la publicació al DOC de la mateixa ni la posterior implementació de la llei de transitorietat i vareu acceptar unilateralment, sense el consentiment del poble de Catalunya, la imposició de l'article 155 que encara estem patint a dia d'avui. Ja que gent de tantes sensibilitats diferents hem estat capaços d'ajuntar-nos i posar-nos d'acord tant per la defensa del referèndum com ara la república, ara us exigim que us ajunteu i us poseu d'acord per fer-la efectiva definitivament i sense cap tipus de suspensió. Finalment, un cop constituït el govern, exigim la desobediència fefaent de l'article 155, la publicació al DOC de la Declaració de la República Catalana i la consegüent implementació de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. Sense un estat amb entitat pròpia i jurídicament constituït, serà difícil poder reclamar internacionalment el retorn del president i els consellers exiliats i empresonats, així com la resta de presoners polítics pertanyents a entitat que té en aquests moments l'estat espanyol i els que en un futur puguin ser empresonats. Seguim al vostre costat, actius, lliures i